idees, hem de veure aquesta república que s'ha de construir com ha de ser, però ara diuen això de que primer la independència, no? I després ja veurem a veure com s'acaba configurant tot això, no? De com veiem el procés, no? A més en termes nacionals. Hi ha una qüestió jo que ara m'inquieta últimament, no? Que és que des del 20... Jo crec que estem en una mica, no sé si compartireu amb mi, en un cert exocac, però per totes les bandes, no? Per totes les bandes que volen que alguna cosa canviï, no? Perquè, clar, per una banda tenim resultats del 27 de setembre, no? Junts pel Sí i la CUP, en total 48% dels vots, val? És a dir, llindar del 50%, però no arribant-hi. Clar, no sé si convindreu amb mi o no que aquests resultats de l'independentisme estan molt bé, són excepcionals i, de fet, han donat com a resultat una majoria absoluta de diputats important. Però no sé si habiliten l'independentisme per fer passos en clau unilateral, no? Perquè no se superen el 50% dels vots, per fer passos unilaterals potser necessites més suport, és un debat. Val? Però clar, després hi ha l'altra banda, no? Perquè després va venir la gent d'En Comú Podem i van dir, bueno, farem un referèndum, no? Trobarem aliances a l'estat espanyol per fer un referèndum, és la via del referèndum, és l'important, és la via, diguem-ne, possible de sortida, però clar, arriba el 26J, no? Hortènsia, ens trobem, doncs, bueno, un resultat que sembla que el referèndum aquest acordat, doncs, com a mínim en un així rapidet, no arriba, no? Llavors, aquí sí que hi ha com una mica un doble... una doble paret, no?, que ens hem trobat, perquè sembla que les dues vies tenen, no sé si una paret, però certes dificultats, no? La suma aquesta és imprescindible, perquè el 48% no és la majoria, això no és que ho digui jo, és que senzillament és així. Com s'aconsegueix aquesta majoria? Doncs jo crec que per la banda de la dreta està clar que no. No crec que hi hagi ningú, ni de Ciutadans ni del PP, que passin a participar del procés independentista a Catalunya. Potser hi ha alguna persona que sí, però ja la presentareu perquè no sé on estan. Sí que sé, en canvi, que dintre de l'espai d'En Comú Podem pot haver gent, i de fet hi ha, bueno, tu mateix ets un exemple, que dintre del moment decisori, perquè els processos no existeixen si no porten enlloc, i avui estem en això, enlloc. Quan arriba el moment de sí o no, està clar que hi ha gent que dintre d'En Comú Podem i d'altres llocs que potser ni es presenten a eleccions que diran que sí. Ara, com s'aconsegueix que això es mantingui i s'ampliï? Evidentment, no situant cada dia una proposta diferent, i ja sé que molts direu, clar, com valtros de la CUP, que cada dia canvieu d'opinió i no sé què més, i no seguiu precisament, ho exposo jo perquè és una opinió, diguéssim, estesa, a partir d'uns mitjans que també estaria bé que ens poguéssim, diguéssim, com a mínim, a posar en dubte, perquè si volem tenir sobirania, sobretot, que és allò que acaba construint la independència, l'únic que podem aspirar a fer és que aquesta sobirania estigui construïda damunt de la diversitat. I avui mateix als mitjans públics de Catalunya, i no ho diu només Ciutadans, que ho deia abans per una banda sola, ho dic jo i qualsevol persona que s'ho miri des de fora, està clar que no hi ha diversitat ideològica. Per tant, estaria bé també que durant aquest petit procés que ens queda fins a la independència, que esperem que sigui de 15 mesos, doncs també s'ampliï la quota de pensadors i no tots aquells principals derivin d'una cosa que s'anomena Fundació Acta, que va crear el Pujol als 80 per tal de controlar el moviment nacionalista català, i que del qual formen part una sèrie de destacades persones que estaven en nòmina en aquell moment i avui n'hi estan, perquè avui són, doncs, directors de mitjans i altres històries. Fent l'apunt aquest... Però una mica d'opinió sí que canvieu, eh? Vull dir que de tant... Sí, sí, clar. Una mica canviem, però no canviem ni amb el tema de l'Artur Mas ni amb el tema dels pressupostos, que són dos dels temes aquests que han estat damunt de la taula com a centrals dintre d'un procés d'independència. Anem a qualsevol lloc on hi ha hagut un procés d'independència i a veure on surt l'Artur Mas i a veure on surten els pressupostos. Doncs pràcticament, bueno, no, enlloc. Però és que això tampoc formava part. Ara no entrarem ara en coses que han passat, però si entrem, entrem-hi una mica a fons, no entrem només per dir l'anècdota, perquè està clar que... ahir va haver una votació, em sembla que va ser la votació aquesta en què Junts per Sí es va dividir en dos, va ser ahir, no?
una votació en què Junts pel Sí se va dividir en dos, una part va votar que s'havia d'acabar els 30 milions d'euros que van destinats a les escoles que separen per sexe els nens i les nenes, i són diners públics que van destinats a l'escola privada ultracatòlica, bàsicament, i no d'aquest any, de fa molts anys, una part de Junts pel Sí va votar que s'havia d'acabar això i l'altra part va votar que s'havia de mantenir. Això és un model de país. Un model de país tan divers com hi ha dintre de l'independentisme català. TV3 d'això no n'ha fet una notícia de primer d'obertura dient que s'ha trencat Junts pel Sí. En canvi sí que en va fer una notícia brutal durant mesos i mesos i mesos pel fet de que nosaltres vam dir, tal com havíem dit, que no votaríem a Artur Mas perquè ningú havia posat això com a centre, i vam accedir a debatre-ho una altra vegada públicament, i això se'm va fer un espectacle, ja ho sabeu. Doncs crec que hem de centrar-nos una mica en allò on anàvem. Anàvem a la independència, no? No sé, anàvem a la independència, el senyor Puigdemont aquest sembla que també té interès d'arribar un dia o altre, no? I resulta que es van acabar els pressupostos aquests que havien plantejat, i avui mateix Catalunya té pressupostos, els han prorrogat igual que va fer fa 3 anys i no va passar res en aquell moment, no? Doncs bé, com que això no estava dintre del full de ruta, pensem nosaltres, i perquè si no no l'haguéssim trencat, continuem endavant. I si apareixen coses tan destacables i a més sumadores, com pot ser aquesta cosa del RUI, odio els símbols aquests, però del referèndum aquest d'unitat i d'autodeterminació unilateral, perdó, doncs endavant. Si anem demà a la independència, anem-hi demà, però no anem cada una de les vegades que la CUP posa en qüestió el model de país dient que la CUP és antipaís, i en canvi cada una de les vegades que una part de Junts pel Sí, com és lògic, no accepta el que diu l'altre, doncs posau com a sisena notícia altres notícies a TV3. Situem-nos una mica al lloc on estem. Volem la independència? Doncs anem-hi, però cada un dels passos que fem, fem-los cap a la independència. I no aprovar, per exemple, la CUP mai aprovarà un pressupost que com aquest incloïa 30 milions d'euros per a les escoles de l'Opus Dei. Mai de la vida. A no ser que la pressió mediàtica sigui tan gran que algú peti per tots els costats i molts marxem i altres també marxin i no quedi ningú, i en cavalls que quedin acabin votant això. Això és un model de país. No vam quedar, i ho deia l'Assemblea Nacional Catalana molt encertadament, primer la independència i després ja veurem. Doncs primer la independència, després ja veurem. No mos feu votar ara 30 milions d'euros a les escoles de l'Opus perquè resulta que ells molt encertadament mai estaran en aquest procés. No ells. Moltíssima de la gent seva i moltíssima de la gent nostra, i segurament moltíssima de la gent també de Junts pel Sí.